Benvinguts berquinautes, benvinguts a aquest capítol 2 de Amazon Games, on presentem una mica els jocs que hi ha, vale? Fem un petit de presentació del joc, vale? I una partideta rapideta, vale? Perquè tot això són partidetes rapidetes. Després també hi ha altres jocs i en fi, continuem. Vale, doncs anem a la plataforma, no, anem a entrar ja directament a Art of Fighting 3, vale? Primer l'obriré. Anem a veure des de la plataforma primer, vale? El que es fa és entrar aquí i Art of Fighting, bueno, vaig ordenar-ho per nom, vale? I Art of Fighting aquest, vale? Si no es veu clarament aquí, ho podeu passar per aquí i entreu aquí i us dona una descripció d'Art of Fighting 3. És un joc de lluita que es va llançar el 1996, aquesta entrega tal, vale? Això ja us mireu tranquil·lament, i aquí unes petites captures podeu veure, i des d'aquí es pot llançar el joc. Aquí es pot configurar, d'instal·lar, reparar o instal·lar, si el tenim reclamat. Doncs anem a jugar sense més contemplacions. Anem a canviar de pantalla perquè veieu el joc i així pugueu veure de què es tracta. Són jocs així una mica ràpids, són jocs que baixaré una mica el volum del joc. Ara no se sent res, ara sí, se sent però no se sent tan fort. Aquí hi ha opcions, podem seleccionar l'idioma, l'idioma és portuguès, japonès, anglès o castellà. Podem configurar el so, podem configurar... Entrarem al joc, podem triar el color de la sang, el temps, el nivell... Anem a baixar una mica el nivell de dificultat perquè si no la partida serà massa ràpida. Ho ficarem al nivell 2. I ara anem al joc. Un jugador, es podria jugar dos, no sé ben bé com, però és igual. Aquí ens fan una petita presentació i aquí triem el personatge. Aquí provem dos personatges, provem, jo què sé, un que no hagi provat encara, per exemple Roddy, el policia. Anem a provar-lo, i aquí ens fem, no hi ha cap història aparent, per tant ens inventem la història. És bastant intuitiu, els gràfics per l'època, pels anys 90, està força bé. I aquí hem vençut el senyor Robert Garcia. Estem en una via de tren, és una estació de mercaderia. Aquest deu ser un que s'intentava colar. Tu, no et colis als trens, s'ha de pagar el bitllet. A més, això són trens de mercaderies, tu no ets una mercaderia. No sóc una mercaderia? Les companyies ferroviàries no paren de tractar-nos com mercaderies. No preguntin a Rodalies. Que menyspreen l'usuari. Bé, perdó. He parlat de política ferroviària i no és l'objectiu d'aquests tests. Un moment. Que no estic en el directe. O sigui, estic en el directe, però vull dir que no estic en la tablet, per poder contestar al xat si és que algú diu alguna cosa. Hem guanyat un altre cop el senyor Garcia. Anem-hi noms. Com he fet tard, durarà fins als 8 i 5, 8 i 10. Estàs llest pels professionals. Aquí com que anem per una mena de mapa i ens enfrontem a un tal Jim.
Op. Ai, ai, ai. Aquest gin no ens està tractant bé. Veu, fa com un zoom, com una dunya. No està malament el plantejament del joc, no està gens malament. Hi ha un gos, hi ha gent en un bar, gent tocant, fent ambientació, hi ha un menú, no sé si el podem llegir, no ho sé, això. Anem. Op. Ui, ha desaparegut. Ui. Aviam. Si aconseguim pensar com l'altre. No he controlat mai aquest personatge, ja aviso. Hem guanyat. No et destrueixis a tu mateix, senyor Jin, i diu això. I continuem pel mapa aquest i arribem a l'estació de trens, on ens posem a una tal Kazumi, que va vestir com la lluitadora de... Bueno, és que seguiu l'anime, sabreu dir-me el què. Jo mateix no me'n recordo. Un Kudo o alguna així, no? Algú d'espasa... Ai, Kudo. Allò que feia el tro de Furinkan a Ranma. Com es diu allò? Kudo? Cludo? No, Cludo no. Kuno. Es diu Kuno el personatge, però el programa em sembla que es diu Kudo. No és important. Això, si algú vol publicitar, si és Kudo o un altre esport. Ho sento, Kazumi. Kazumi era la germana gran del Saotome. Ai, del Saotome, dels Tendo. Exacte, Nabiki Tendo. Fa massa temps que no miro Ranma, per tant, en coses que he oblidat. I hem perdut. Ens ha guanyat la Kazumi. Si ens ha guanyat la Kazumi, anem a triar ara la Kazumi. Anem a provar amb la Kazumi, a veure si ens va millor. I un cop perdem amb la Kazumi ja passem al següent joc. Wolfsberg Nauta. Ho sento, Wolfsberg no ha aconseguit passar més enllà de la senyoreta Kazumi. Kazumi, anem a provar. Aviam què tal la controlem. Fica el ventilador que fa caloreta, tot i la pluja. Això sembla el tren groc, no? El tren groc de la Cerdanya. Allà que es pot agafar la Truc de Caola, aquest tren turístic dels trens francesos, pel que passa per la Catalunya Nord. Per tant, no? S'assembla bastant, almenys pel color. El format, bueno, no sé què hagi anat al tren groc, que ens expliqui. Hem agafat el policia, el que havíem agafat abans, el Rodi. Op. Veu, aquí hi ha una senyal. Aquí és com un magatzem. No sé si de manteniment o què. Això sembla la part de manteniment de l'estació, no? El depòsit de tren i tot plegat. Fins i tot aquí hi ha com si hagués plogut, no? És bastant... Això ha sigut ben fort, diu la Kazumi. Ja, doncs va per la ciutat, no sé si és Nissa o no sé on,
ens enfrontem a una espècie de sadomasoquista que va amb el fuet, i no parlo del fuet de Tarradellas, sinó el fuet de... que fa mal, no? El fuet amb el que Poncio Pilatos va... Bueno, els soldats de Poncio Pilatos van torturar a Crist, segons diu la Bíblia. No entraré, no hi era, per tant que no hi era, no parlaré d'això. I aquí hem aconseguit pels pèls guanyar a la senyoreta Lenny. Lenny no era el Simpson, bueno, és igual. Als Estats Units sembla que els noms poden ser tan femenins com masculins, com Mas Anciano que jugava a Stargate. Jo quan veia els crèdits dic, a saber quina noia és, i no, era el de la Top Ra, el Jacob, no me'n recordo quin era el Top Ra que el posseïa, que compartia Menicós. En fi, ja parlarem de Stargate en el futur. I ens ha guanyat la Lenny, per tant canviarem de joc. No, tenim un round encara, potser encara podem guanyar. M'he precipitat en dir que hem perdut. No hem perdut encara, potser estem a punt de perdre, però no hem perdut. Bé, hem durat potser un parell de minuts, però això és trampa. Jo no tinc la meva espaseta de Kuno. Bueno, és igual. Tu, per intentar servir el meu doctor Tumpu, no? La Kazumi està enamorada del Tumpu i el Tumpu d'ella. En fi, no parlarem d'això i anem a... Què diu la Lenny? No diu res. Vale. Pues tornem a la pantalla d'Amazon Games, apaguem el joc i tornem a Amazon Games. Amazon Games apareix? No apareix? No, però no he fet la bona pantalla. Vale, ara sí. Amazon Games, pues sortim de Art of Fighting, que ja l'hem vist, i anem a tots els juegos instal·lados, millor dit, i anem a King of Fighters 2003, que deu estar per aquí. Aquest joc el farem a part i aquests dos també a part, i bueno, això també quan fem SNK, pues ja capítols de SNK ja els farem. Art of Fighting, King of Fighters, no? És aquest. Sí, aquest és diferent. Veieu unes imatges. Si seguim amb les estacions de tren, i això va sortir el 2003, aquest joc. Bé, anem a entrar en el joc pròpiament dit. Anem a la pantalla de canviar-lo de que es comparteix, i el que es comparteix és King of Fighters. Això hi ha dos modes de joc, farem joc en equip, una partida, i una partida en individual. Anem a triar 3. Yuri, Ryo i Leona. Anem a triar aquesta. I aquí triem l'ordre. No sé quins botons s'ha de punxar, per tant, i lluitem. Lluitem contra màxima, que és aquest bestiota. Cada barra de vida és per un dels lluitadors.
vale? I es pot canviar. El que mai arriba a passar és com... Vale, em sembla que es pressiona cap a dalt, hi ha algun botó de... Veieu, ara tenim una sadomasoquista aquí també. Aquesta dic que és una guardiana de camp de concentració. Va uniformada i això. Però bueno, això cadascú s'inventa la història quan no hi ha una història escrita. Bueno, a vegades tot i està escrita ens la inventem també. Que cadascú jugui com vulgui, com prefereixi, que s'inventi les històries que vulgui. I que sobretot gaudeixi del joc. És l'important, gaudir dels jocs, amb els que juguem, estar una bona estona, sol o en companyia. A mi m'agrada més el joc en solitari, sobretot perquè mai m'ha acabat d'anar bé per internet, però bueno, és opinió meva, vosaltres, si voleu jugar en línia, és perfecte. És solament un rasgull, Vale. I ja tenim la Yuri. Hem canviat el Diona sense la Diona de Fly, de Dai, que vau veure a TV3, altres Super 3, no sé, no me'n recordo, però bueno, fa molts anys d'això. Fly, el cavaller del drac, de Dragon Quest, Ryo és una mena, la versió de Ryu, diria jo, una mena de Ryu i Ken alhora. I aquest Billy és una mena de Kili de Tekken, no? Ai, de Tekken. Era Soul Calibur, no? Era Kili. Sí, era Soul Calibur, no pas de Tekken. Doneu la confusió. I aquí tenim un Daciota. Anem a canviar fins a això. Ja he trobat el botó, em sembla que és el botó L, que ens permet canviar. Quin atac ha fet la Liana, la princesa Vion. L'amor secret de Fly. Pots escapar de la roda de la sort o del destí. I ens enfrontem amb una noia anomenada Mai, no pas la nòvia de Trunks, la bola de drac, sinó una Mai. Sembla la de... com es diu? No. La d'Inuyasha, no es diu aquella. Era caçadora de dimonis. Una retirada, penso, però bueno, potser m'equivoco. Aquesta Talmeri. Anem a canviar. Hem aconseguit canviar. Ja sé canviar. El botó L. Ui, aquesta mai ens està donant problemes. Aquesta és una noia, em sembla, la King. Serà complicada aquesta batalla. Aviam si Liona és capaç de fer aquell mega atac que ha fet abans. És un joc d'equips. Hi ha un altre joc d'equips, no sé si serà el proper.
que era 15 Hunters, però no me'n recordo. Vale, anem a intentar... No, hem perdut, vale? Provarem a l'individual. Vale, aquest li diem adeu i provem l'individual amb un altre jugador. Baralla individual. Anem a provar el que té cara d'ocell, Antizoc. Vale, que té la màscara d'ocell. I aquí les 3 barres són per lluitar-lo. No hi ha canvis, no hi ha... I és una lluita individual, un contra un. Un contra un. La whip, aquesta, la guardiana del camp. El president Casa Damunt ens ha ficat un entreteniment. El president Casa Damunt ja sabeu les referències, que seguiu els directes o en YouTube els capítols de Transformers 2 en català. En català la narració, perquè el joc no permet, em sembla, canviar en català. Ho miraré quins idiomes em permet, si em permet canviar d'idioma. No ho he mirat. Si fas trampes no guanyaràs Antizoc, diu bàsicament. Antizoc no li agraden els tramposos. Una notificació d'Instagram, ja ho mirarem després. Op. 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 Ui, en Gato està sent un xic perillós. Gato en francès amb E-A-U al final seria un pastisset o un pastís. No és un pastís, un pastisset. I en castellà, bueno, el gat. Com mireu, els testos del gat. Ui, un gat i un ocell. La presa i el depredador, es diria en castellà. La presa i el caçador, o l'animal i el caçador en català. Ens està complicant una mica la lluita, però tenim encara avantatge. Com veieu a la part de dalt, doncs hi ha el típic dels anys 90-2000 del joc de lluita, que a dalt tenim la puntuació. 6.400 punts, tenim aquí dalt, i el temps. Aixeca't, si no és per tu mateix, fes-ho pels teus admiradors. I diu Tizoc. I aquí tenim la Mary en un temple maia o azteca. Un temple, una piràmide, semblant una mica de Tintín i los Pícaros, o Tintín als Pícars, però ara no sé el nom, disculpeu. Ens està guanyant la Mary, I no es parla de algo passa con Mary. No, aquesta Mary entra a la pel·li. Bueno, no he vist la pel·li, sincerament, així que no sé quin caràcter. Però bueno, queda per fer una referència. 9.200, 9.300, anem a veure si arribem als 10.000 punts, tot i perdre. És una batalla complicada, Ui.
Podem tenir la victòria, companys, perquinautes. Vinga, fes-ho per els perquinautes, Tizoc. Bé, anem a veure què diuen Tizoc, ara que ha guanyat. Ho juro per la meva esca, mai perdré. Ara fan com una... Per això hi ha com un paio invocant. Apareix un tipus de... un paio darrere, una amb una... davant amb una màscara, darrere amb una cara, un somriure de medallet o molt llarg. I aquí sí que estem en un temple egipci, o Simbel o algú així, no sé. El Kusanagi aquest sembla que deu ser el dolent, o almenys un dels dolents de King of Fighters. Realment no conec la sèrie, per tant els coneixedors sabreu millor que jo de què va tot plegat. Nosaltres som Tizoc, defensem la justícia, honorabilitat i els nostres fans. Vinga, Tizoc, fes-ho per Perquinauta. Això és acorralar algú, no està... Es nota, no? Que mira, un camell i un paio sobre la sorra. Sí que és cert que l'animació del terra de la sorra no hi ha, però ens ha vençut el Kusanagi. A veure què ens diu el Kusanagi. A tu et falta la flama. Escòria, seràs sempre escòria. Bé, una mica mal parlats sí que són. Tornem a Amazon Games. Exacte, tornem aquí i anem al següent joc previst en aquest primer capítol, que és Kizuma Encounters, que és aquest. Aquí surt la foto de la noia aquesta, deu ser una protagonista o coprotagonista. I bé, aquí és per equips de dos, no té gaire història, va sortir el 96, és un joc de lluita també. Anem a provar-lo. Vaig a treure King of Fighters, que ho tenia encès encara, i anem a provar Kizuma Encounters, o com es digui. Aquí fem equips de dos, aquí no té gaire misteri. Tots aquests jocs més o menys tenen les mateixes opcions. Anem a agafar aquí i anem a agafar la noia. També aquest i aquest, que sembla el full de tortura. Jo crec que aquests tres són els protagonistes, potser aquest també, no ho sé. Ho lluitarem contra aquest i agafarem aquesta noia com a primera lluitadora. Els gràfics sí que són una mica més així. Sí que és bastant intuitiu l'ús dels botons. No em quedarà mai clar és com es fa el canvi, però bé. S'ha de posar una a la plataforma per poder canviar-se. Veieu que si ens fiquem en la zona vermella podem canviar, i si ens sortim no provar a canviar. No sé com es fa el canvi. Es torna un boig pervertit. No tinc un equivalent d'aquest personatge, de la... com es diu? No sé com es diu. No me'n recordo. Aquí només cal que vencem el que està en el camp de batalla. Veieu? Guanyem aquest i guanyem a tot l'equip. Fa l'animació d'una mica de destrossar alguna cosa. Desapareix, no tinc temps per la teva companyia. Aquí ens afegiran els punts.
Va, aquí només farem una partideta, aquí farem que comenci aquest. Ai. Aquí fem com una petita animació, està bé. Per l'època, pels anys 90, està força bé. Aquest és una mica com el Joker o el que sé. Jo crec que es van inspirar en el Joker perquè aquest personatge, el Joker de Batman, però tampoc ho sabria dir. Anem a continuar. Bueno, hem canviat l'altre, que té millors tècniques al meu pare. O almenys no sé manegar el noi aquest. Ens està costant vèncer, El típic fraseseta, i aquí ens inventaríem l'història, jo què sé. Una banda, jo que sé, que lluitem contra una banda mafiosa, una banda de contrabandes del carrer, no sé, això ja cadascú s'inventa la història com li convé. I com veieu, aquest joc tenen aquestes incoherències de que pots estar lluitant contra tu mateix i això, però bueno, és coses dels jocs de lluitar, no? Ja coneixeu les dinàmiques. Bueno, 45.700 punts és els punts que hem fet. I bé, ha sigut fàcil de a vegades no t'escaparàs. Anem a acabar aquí i anem al capítol 2. Anem a canviar el nom, al capítol 2, al capítol 3. I aquí al capítol 3 són jocs de futbol. Aquest cop provem jocs de futbol. Més esports no he vist, de moment. I els dos jocs són, com es diuen, Super Sidekicks, ho farem en aquest, i Soccer Brawl.